Cuidado. Espera, mira. Si me quieres sacar, yo estoy aquí, ¿eh? ¿Me queda añadir? No importa, o sea, se deja. Vale. Ja s'hi va posar, ja. Però què passa? Noies torresseres, Quan somriuen, encisades per l'amor. Ai, Déu, ara se'ns emporten a totes. Passeu. La coral de Santa Fe. No, pobre, no vagi, no de la Ara, quan acabis, podries agafar el recorregut de la paret. Això està fet. A continuació d'això. Continuen cantant, eh? Passa. Com és això que canteu? Què? Què canteu? Les noies de la Torroja. I d'on surt aquesta cançó? No ho sabia jo. És una sardana. Sí, És una sardana. Tu no havies nascut quan ja es cantava això. Sí. Dic quan he nascut? 73. Encara ens guanyarem la vida, tu. Molt bé. Va, Lluís. Ja està? Ja estem fent cine, ara ja.